Drets amb segell de la Unió Europea. Has visitat Alemanya i França, Itàlia, Polònia, Finlàndia? Si ets ciutadà o ciutadana de la Unió Europea, això t'interessa. Estic a l'aeroport perquè me'n vaig de viatge, això sí, m'esperen moltes hores de vol i de transport públic. Però porto la tablet per entretenir-me i poder accedir als continguts de streaming als quals estic subscrita. Has de saber que tens el dret garantit a nivell europeu de poder consumir el contingut digital que pagues. I és que les plataformes no poden bloquejar ni limitar el contingut si estàs de viatge de forma temporal a la Unió Europea. Així que jo em quedo aquí gaudint de la meva sèrie preferida i tu també ho pots fer amb les pel·lícules, música, llibres, jocs i esports que més t'agradin. I per cert, has de saber que si et vulneren aquest dret pots adreçar-te a l'Agència Catalana del Consum per denunciar-ho, perquè has de poder gaudir de les teves vacances i també de les subscripcions de contingut en línia de pagament sempre que tu vulguis dins de la Unió Europea.